en el polvorín. Les tropes borbòniques, amb els regiments respectius de castellans i francesos, tornen a ocupar per 4 dies la ciutat que van assetjar i disparar ara fa 300 anys. Ben a la vora, però, els miquelets, amb el regiment de la Generalitat que defensava la ciutat, els vigilen i munten guàrdia en aquest campament. Soldats que el 1713 i 14 van tenir un paper molt actiu en la defensa de Barcelona. Eren molt bons amb emboscades. El que tenien era molta potència de foc, a curt abast es tiraven a sobre l'enemic, els robaven, els destrossaven i fugien. Amb això feien, bueno, feien estralls en la moral de l'enemic. Els campaments entre l'Institut d'Escola i el Parlament són alguns dels escenaris que aquests dies de la Mercè recreen la història del segle XVIII. Igualment, al parc de la Ciutadella, la vida quotidiana queda reflectida a la plaça de la Font de la Guineu o la taverna Colomer, amb personatges com aquests, vestits d'època, entre ells els propis taverners. És la ciutat de la bullícia, emulant el terme de l'època, i és que, quan es tractava de bullícia, tothom es treia les flaqueses, com resava la dita popular. Era una ciutat on la gent li agradava ballar, menjar, beure, apostar, jugar, etc. I per nosaltres també, des del punt de vista de 2014, és molt important que la gent vegi que el tricentenari no està fet només per recordar o per reflexionar o per divulgar, sinó també per celebrar que 300 anys després Barcelona continua estimant la bullícia i continua estimant doncs, el passar-s'ho bé tots junts. De fet, el que va passar fa 300 anys és el que va passar en els avis dels avis dels nostres avis i per tant no està tan lluny. I aquí en el parc de la Ciutadella, que a més és un parc que es va construir sobre l'antiga fortalesa militar, que l'antiga fortalesa militar es va construir precisament després de resar part de Barcelona per tenir-la controlada, no pas per defensar-la, jo crec que és el lloc idoni, no? I que en certa manera també és una lliçó d'història, doncs que al final, diguem-ne, els parcs i per tant el lloc on s'expressa l'alegria, on la gent conviu, on la gent dansa, on la gent sent música, s'acaba imposant doncs, a les fortaleses militars. Organitzat en el marc dels actes del tricentenari, tot el que passa en aquest recinte convida residents i turistes a bullir d'activitat històrica i a moure's amb les danses basades en els passos que es ballaven ara fa 300 anys.